Benvinguts a aquesta informació meteorològica i prediccions per Agbar. Anem a veure què és el que passarà, tenim els avançaments que no estan bé i encara els hi faltarà recuperar-se, però tenim algunes novetats. Primer de tot, atenció a aquest gràfic que ens demostra l'estiu extraordinari que hem tingut. Segons l'Organització Meteorològica Mundial, a partir del 2005-2010 els estius són més calorosos i aquest ha batut tots els rècords. I segons aquest altre gràfic de l'AEMET, podem veure com les onades de calor cada cop són més freqüents, especialment a partir del 2010. El 2022 ha batut tots els rècords. Anem a veure també el que passa amb tanta calor, amb tanta energia, que les tempestes poden ser molt potents. Això és en temps real, fins a 4-5 llamps per segon a Montpeller. Atenció amb les tempestes els propers dies, ara en parlarem. I què passa? Que amb aquesta energia es formen aquells enormes cumulonimbus, com aquest que vam captar enfront de Barcelona, amb patacs d'aigua molt potents, com en aquesta fotografia, també des de la ciutat de Barcelona, i ara anem a parlar doncs, de les prediccions. De moment, aquest divendres, atenció, perquè tindrem tempestes. No seran generals, afectaran sobretot comarques de Barcelona i Girona, algunes fortes, la resta poca cosa. Dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, temps una miqueta insegur, variable, típic de principis de la tardor, perquè la notícia estarà amb les temperatures. S'han acabat les onades de calor, per fi tindrem temperatures adequades a les dates, ja era hora. I més endavant, què passarà? Doncs continuarem una situació una miqueta inestable, però no es veuen pluges generals, que seria el que convindria. És probable, aquí tenim el Tycho, el tenim una miqueta pensatiu esperant les pluges, i recordem que estan al 37%. Com dèiem, més endavant les precipitacions podrien tornar al voltant del dia 24, amb tempestes fortes, però no pas generals. L'esperança la tenim a finals de mes. Possibles pluges generals, però això ja en parlarem. Més informació d'aquí uns dies.